català ni moviment identitari català, en homenatge a Daniel Cardona en aquest any 2020. Daniel Cardona va néixer el mes d'agost de 1890 i va ser un nen amb ganes d'aprendre. Va créixer envoltat de llibres, va aprendre ràpidament anglès i alemany, amb Rossell i Vila i August Argimon, Història de Catalunya, en Rubió i Ors i Rubió Tudurí. El 1905 va formar part de les joventuts de la Unió Catalanista. I arribem al 1905, el 25 de novembre, quan va veure passar uns militars espanyols que venien en aquell moment de calar foc a la veu de Catalunya i Cucut, i ell, com home d'acció, sense pensar-s'ho, molt indignat a veure aquells espanyols de l'exèrcit, va llançar una galleda de serradures mullades al damunt dels castellans i va ser la seva primera gran acció en defensa de Catalunya. Més endavant, va mantenir contactes amb tots els moviments nacionalistes d'arreu d'Europa i va apropar-se al moviment irlandès, Sinn Féin, i en va fer ràpidament una lectura. Nacionalistes enfrontats davant els botiflers i opressors estrangers. I va començar la dècada de 1920 i els carrers s'enfrontaven espanyolistes davant els catalanistes per la victòria. El 1924, en l'enterrament d'Àngel Guimerà, va intentar provocar, pistola en mà, un enfrontament amb la policia espanyola. És llavors quan es va guanyar la fama d'irreductible i va patir el seu primer exili a Perpinyà. Va començar les seves diferències amb Francesc Macià i per això no va voler participar en els fets de Prats de Molló. En retornar a l'exili l'any 1930 va patir un mes de presó a la Model de Barcelona. Durant el 1931 fins a l'octubre del 1934 va ser el batlle d'aquesta bonica ciutat de Sant Just Desvern. I en els fets del 6 d'octubre de 1934, Cardona va combatre davant de l'exèrcit espanyol. Després de la derrota va ser perseguit i es va veure obligat a marxar. A Pons va tenir un tiroteig amb la Guàrdia Civil. Va ser detingut immediatament. Dies més tard, amb un permís provisional, va poder marxar novament a l'exili, aquest cop a Brussel·les i París. Va estar exiliat fins al febrer de 1936. Poc temps després va començar la Guerra Espanyola i el 10 de maig de 1937 va tornar de l'exili. Greument malalt el 1942 va tornar clandestinament a Sant Just Desvern, on va morir el dia 7 de març de 1943. Les autoritats espanyoles obligaren a la seva família a celebrar un enterrament íntim a primera hora del matí i sota una gran vigilància de la policia espanyola. Durant la seva vida va pertànyer a Unió Catalanista, Estat Català, Front Nacional de Catalunya i sobretot el recordem com el fundador de Nosaltres Sols. Com hem dit, va ser un gran seguidor del model irlandès. Des del primer moment va tenir clar que Catalunya només podria ser lliure des del nacionalisme català d'acció més directa i sobretot també amb la unitat de tots els patriotes. Per nosaltres, de Renaixença i el moviment identitari català, ell és totalment el nostre referent. Un nacionalista ferm. La seva ideologia era Catalunya per damunt de tot. Ell no pensava mai si el seu company era de dretes o d'esquerres. Solament pensava com fer possible la plena sobirania del nostre país. El pas del temps sempre li ha anat donant la raó. Només n'hi ha una forma d'aconseguir la llibertat nacional, en sacrifici i heroisme, amb el cap ben amunt i defensant la República Catalana fins a veure el somni fer realitat. La independència, com hem vist, no solament s'ha de proclamar.
El més important és saber defensar-la davant dels enemics de la pàtria, que l'únic que volen és la desaparició de la nostra identitat. L'1 d'octubre de 2017, els catalans, clarament, amb el referèndum d'autodeterminació, van guanyar en una de les batalles del segle XXI que Catalunya sempre recordarà. I tal com ens va ensenyar Daniel Cardona, nosaltres, els patriotes, estàvem disposats a tot aquell octubre per Catalunya. Tenim clar com es defensa l'estat català, amb fidelitat i perseverança, fins al final, sense marxa enrere, deixant clar que la victòria de la llibertat és innegociable. Els nostres polítics, sense cap fe amb el poble nacional, van cometre l'error de la feblesa, de la por, i quan els castellans oloren la por, sempre et passen per sobre. Sempre intentaran exterminar-te, perquè així ens ho ha ensenyat la història. Avui en dia, encara molts estan patint presó i exili. I després de tots els patiments, molts d'ells segueixen volent negociar amb els segrestadors, amb els botxins de la nostra terra. Nosaltres podem estar orgullosos. Hem estat a totes les batalles, fent de funcionaris de la Generalitat de Catalunya l'1 d'octubre de 2017, protegint els col·legis electorals i esperant ordres per defensar amb sacrifici l'estat català. I també vam ser a la batalla d'Urquinaona del passat any 2019. I sí, tenim denúncies, però el més important és que seguim dempeus. I com Daniel Cardona, tenim enemics, tant l'espanyolisme com també els desarrelats, que volen acabar amb nosaltres. Visca Catalunya! Daniel Cardona va començar la Unió Catalanista, el partit polític que va fer renéixer els esperits dels catalans adormits, que ens va ensenyar la nostra història nacional i va ser el punt de referència del jovent català de principis del segle XX. Ara hem retornat i tenim la Renaixença Nacional Catalana per finalitzar l'ideal de la vella Unió Catalanista, dels primers que es van aixecar, dels primers nacionalistes. Nosaltres no mirarem si teniu 5 cognoms catalans o les vostres faltes d'ortografia, ja les aprendreu. Per això estem. L'únic que demanem, l'únic, és la vostra fidelitat a Catalunya. Aquest no és un projecte personalista, simplement és el vostre projecte, perquè confiem en vosaltres. El nostre ideari és Catalunya, Catalunya i Catalunya. I recordem que no permetrem cap classe de batalletes, de veure qui és més patriota que l'altre, perquè tots els nacionalistes, volem el mateix, la normalitat de Catalunya com a estat lliure, democràtic i independent. Podem, això sí, tenir pensaments diferents, ser d'un grup o d'un altre, però en moments de la màxima tirania com l'actualitat i persecució contra els catalans, hem de lluitar braç a braç, perquè no ens podem permetre cap classe de baralles entre nosaltres, encara que segurament tinguem pensaments diferents. El nacionalisme unitari sempre s'ha de mantenir unit per la memòria del nostre heroi